era un dels homes més destacats de l'anarquista. Però on ell no comença la lluita de resistència i llibertària aquí a Catalunya, des del mateix 1939 ja comencen les accions de joventuts llibertàries i del grup d'acció de la CNT, i joventuts llibertàries comencen a actuar ja salvant vides de gent que anava de les presons que hi havia a Barcelona, aquí hi havia una aquí prop d'Horta, de treure gent de les presons, sabotatges, atracaments, i ja des del mateix 39 hi ha una resistència que acaba a l'any 63 i aquí a Barcelona amb la mort de Quico Sabater el 1960. Josep Lluís Passeria era un home, era un anarquista d'idees i d'acció coherent amb el seu pensament llibertari i coherent amb l'època en què va viure. Ell va néixer aquí a Barcelona, al Poble Sec, el 1920, i als 16 anys ja s'allistà a la CNT i a les Joventuts Llibertàries del Poble Sec. Participà en el sindicat de la fusta, que després, durant la guerra, es va col·lectivitzar i va participar d'aquesta manera també en la revolució social. Ell va anar ja de molt jove, va anar voluntari al front d'Aragó, a la columna Escasso, va passar durant la guerra al front d'Aragó. El 1939 va ser fet presoner per l'exèrcit franquista i va passar diversos anys en camps de treball i en camps de concentració. Fins a l'any 46, es va reintegrar a la resistència anarquista que hi havia a Barcelona. Va ser un gran organitzador de les Joventuts Llibertàries de Catalunya i va contribuir a l'organització de les Joventuts Llibertàries i del moviment llibertari anarcosindicalista. Los aguiluchos van ser que està amb la columna Escasso. Van ser uns 10 anys d'intensa lluita d'en Passeries, intensa lluita, primer a les Joventuts Llibertàries, publicant el diari Ruta i fent propaganda i accions d'expropiacions i accions de sabotatge. El Ruta era una revista, el portaveu de les Joventuts Llibertàries, que repartia en saques, en el cine, en els bars i al mercat. En Passeria, junt amb altra gent, va participar en el moviment de resistència llibertària i més tard en diversos grups d'acció, col·laborant en diverses accions, en diversos grups, amb el seu propi i amb d'altres, com el de Almanyo, en Quico Sabater, etc. Les seves accions van ser extraordinàries. Era un home audaç, un home intel·ligent, un gran estrateg, que posar sempre la policia i la guàrdia civil sempre en jaci. Les seves accions d'en Passeries i de tants altres companys hem de tenir en compte aquesta lluita anarquista que va formada va tenir una gran importància, perquè va durar tant, va durar d'any 1939 al 1959. Va haver-hi més de 500 guerrillers enllaços de la guerrilla morts. Va ser una lluita sense treva, sense quartel, que va fer que el poble treballador estava humiliat, estava represaliat com mai per la dictadura franquista i del capital, doncs tingués amb aquests homes tingués una esperança d'una dignificació, tingués
quan s'anuncien les expulsions dels nens, sabia que la grella estava allà. Aquest poble desarmat, humiliat, represaliat, tenia gent que dubtava, gent que dubtava perquè havia viscut una revolució social. I eren gent com en passaries que no podien callar, que havien d'actuar. Eren gent amant de la justícia social, de la llibertat, per sobre de tot, i no podien estar-se quiets. En passaries va ser un entre tants de tota aquesta gent anònima, molts d'aquests que havia les coneixem, molts d'altres estan a l'anonimat, però va ser un d'aquests que van durar més temps i van causar a l'Estat, a l'Inquista, tantes molèsties i tanta preocupació. Les seves accions són innumerables. Amb el documental, veureu una síntesi de la seva vida i ja veureu una miqueta el que va fer. Ell va treballar com a cambrer a la rotonda del Cisinau, com a cambrer i com a caixer. Apropa que ni troba. Les seves accions eren buques, atracaments, expropiacions, a bancs i empreses, joieries, freqüentades joieries, eren en mans de franquistes, i aquestes expropiacions, aquests atracaments, anaven destinats a vegades, el franquista era bastant corrupte i amb diners es podien salvar vides de la presó. I per ajudar els presos, els companys, els llibertaris presos, les seves famílies, i per poder crear una infraestructura que pogués fer mal a l'Estat. Ja, ja ho sé. Passaries era un home extraordinari, igual que en Tito Sabater, va arribar a les dimensions d'oblita de la seva popularitat. A la vaga de les línies de 1951, van circular tota una sèrie d'octavetes de fogatons anònims que deien contra el requeter visca en Sabater per arreglar la vaga de tramvies que vinguin per tot. Passaries va atemptar d'un antic Sabater contra la vida del sanguinari Mincela, comissari en cap de comissari de Barcelona. Va participar en innumerables accions de sabotatge, com Franco venia a Barcelona, també posar bombes a la tribuna d'això, feu també una gran acció de propaganda, de sabotatge, també amb bancs i comissaries de la policia, també amb atallades, en fi, no parar en aquests 10 anys de lluita. És en el 1952, degut a la repressió de la indústria, que va a França i després passa a Itàlia uns anys allà amb companys anarquistes, participant de les activitats dels companys anarquistes. Serà el 1957, el 1957, quan tornarà per França per tornar a actuar contra l'enemic secular, contra l'estat franquista i el capital que el sustentava. Quan abans de venir a Barcelona, aquí on va ser assassinat en aquesta plaça, va tenir una oportunitat, perquè el doctor Pujol, i el doctor Pujol no és el Jordi Pujol, el doctor Pujol era el doctor Josep Pujol, Grau, estava exiliat a Porto Alegre, al Brasil, i va ser un metge que va, en tots aquests anys 40, i fins i tot als 50, era el metge de la guerrilla anarquista catalana. Doncs aquest metge, que era molt amic d'ell, que eren amics íntims, el tenia gairebé com un pare, i va preparar perquè pogués, des de Gènova, pogués en un clandestinament anar al Brasil a refugiar-se. Però en Passaries no ho va voler. Passaries era un home d'acció, i mentre hi hagués injustícia, hi hagués el règim franquista, havia d'actuar i va ser
quan va venir a Barcelona i va venir aquí. Jo voldria recordar també Antonio Pérez Solà, que va ser també, va actuar al principi també en accions de Villegas, i gràcies a ell, i company artista, gràcies a ell, avui coneixem moltes de les coses, molta de la vida en Feixeries, en Quico Sabater i de tants altres guerrillers urbans anarquistes de Catalunya. La guerrilla aquesta en la que va participar Feixeries, aquesta guerrilla barcelonina, catalana, vull dir, hi ha els teòrics de la guerrilla sud-americana, com són Abraham Guillén i Carlos Marighella, que diuen en els seus llibres, en el seu escrit, diuen que la guerrilla aquesta catalana urbana, que per primera vegada, perquè fins aleshores hi havia hagut guerrilles, però normalment no eren urbanes, eren en el camp, a la muntanya, però no urbanes, van dir que aquesta guerrilla catalana va precedir a les guerrilles que van haver-hi després a Sud-amèrica amb els Tupamaros, Montoneros o la guerrilla anarquista de Marighella que hi havia a l'estat de São Paulo. I diu que aquestes guerrilles sud-americanes coneixien i van tenir en compte aquesta primera guerrilla, aquesta guerrilla anarquista catalana. Bé, després, als anys 60 i 70, a Sud-amèrica actuaran guerrilles urbanes i aquesta, la catalana, va ser la primera que va actuar. Jo voldria fer-ho esment, ja que parlem de... perquè aquesta guerrilla catalana va ser l'antecedent d'aquestes guerrilles sud-americanes, vull parlar aquí també dels anys de principi dels 70, d'una sèrie de gent, MIR, OLLA, grups autònoms, que van agafar les armes de nou, que aquesta gent que van fer també nosaltres ho vam fer perquè coneixíem, teníem notícia d'en Quico Sabater. Per nosaltres el Quico Sabater era un llibre de capçalera. Coneixíem aquesta guerrilla anarquista dels anys 40 i 50. I en unes altres circumstàncies, molt diferents dels anys 70, quan començava a reorganitzar-se un nou moviment obrer, més combatiu, autònom i de caire llibertari, d'aquí vam sortir nosaltres, si no haguéssim tingut aquest antecedent que coneixíem de la guerrilla urbana de catalana, com en Quico Sabater i en Feixeries, segurament no haguéssim pres les armes. I els anys 70 i fins al principi dels 80 van haver-hi una gent, MIR, OLLA, grups autònoms de combat, que van fer igual que feien Quico Sabater i que feien Feixeries. Atracaven bancs, perquè els bancs és on hi ha els diners que han robat de Prodalur a la classe obrera i als treballadors. S'atracaven bancs i aquests diners servien per a la classe obrera, servien per a les seves necessitats. I això és el mateix, això es va tornar als 70, als anys 70. I també sabotatges i accions diverses també, monuments feixistes que es van volar i comissaries que es van ametrallar. Això ho vam fer nosaltres i el primer homenatge que es fa ho fem nosaltres en record d'aquesta gent. I avui ara que estic parlant d'això, perquè li acuento, Feixeries va ser assassinat per l'estat franquista i pel capital. Però també per l'estat franquista i pel capital van ser assassinats Salvador Puig Antich i Oriol Soler Sobralles, que eren companys. I tant, i aleshores vull també parlar d'això. Bé, en Feixeries va arribar als anys 40 i 50. Jo me recordo que als anys 50, a l'època que lluitava en Feixeries, hi havia un senyor que es deia Santiago Carrillo i un partit que tenia al darrere, que era el Partit Comunista, que van començar a parlar de reconciliació nacional. Aquesta reconciliació nacional la van aconseguir, la van aconseguir.